Així sona un dels fragments del musical El viatge d'en Prim. Més de 300 voluntaris preparen aquests dies a Caldes aquesta proposta musical que s'estrenarà per Festa Major. 25 entitats diferents posaran el seu granet de sorra en aquest espectacle únic, liderat per la Coral El Calderí i amb la música de l'Orquestra de l'Escola Municipal de Música Joan Valls. És un espectacle pensat per tots els públics. La història parla d'un titella de fusta que no té orelles i està molt trist perquè no pot sentir les cançons. Llavors es fa amic d'un nen i decideixen emprendre un viatge per tot el món per anar a descobrir les cançons de tot el món. I amb això és una excusa que anem passant per diferents cançons que representen cançons i tradicions de totes les cultures diferents del món. Aquest dijous, alguns dels participants acabaven de polir els últims detalls abans de l'estrena. El projecte ha unit petits i grans i entitats tan diverses com els sardanistes o els castellers. Tots els diners recaptats a través del sistema de taquilla inversa es destinaran a finançar el projecte educatiu del centre Mampatim, al Senegal, vehiculat a través de Caldes Solidària. Tenia aquest component solidari, que és que els diners que es recaptin es destinaran a Caldes Solidària per un projecte que estan fent una escola-taller en el poble de l'Àfrica de Mampatim, crec que es diu. I llavors tot el que es recapti, l'entrada serà lliure i es duran unes urnes on la gent hi podrà dipositar la voluntat o el donatiu. El musical El viatge d'en Prim es podrà veure aquest divendres a les 6 de la tarda a l'Embalat.